Seguim amb l'iniciativa Quedarte en casa i avui us presentem una de les obres més belles que guarda el museu. És el fragment d'un retaule de la Mare de Déu del Roser. Aquesta obra fou atribuïda al taller dels Oms i data del segle XVII. S'hi presenta la Mare de Déu sostenint Jesús, envoltada de símbols religiosos. La Verge porta un ram de lliris i l'infant un rosari. Les roses que envolten Maria representen els distints episodis que relaten el rosari, coneguts com els misteris. Els tres colors de les roses fan referència als misteris de goig, dolor i gràcia.